Cada dia que plou a les parades de tram de la Gran Via s'hi repeteix aquesta imatge. Aigua que cau de les claraboies i que provoca bassals a l'andana. Les més afectades són sobretot les parades de Sant Martí de Provençals i d'Espronceda. S'hi han fet diversos treballs per mirar de solucionar el problema, però l'aigua s'hi continua filtrant.